també, que confirma la idea de que la rereguarda, malgrat la hostilitat, la duresa, la sèrie d'aspectes al llarg del col·loqui. El primer és Oriol Riart, Arnalot, nascut a Esterri d'Àneu, però sobretot el tema que segurament sortirà després en el debat, que és l'enyorança, aquí ve el títol, no? El sentiment... El amic meu, que és psicòleg, em va dir un dia que és que normalment al llarg de la història la humanitat o l'extermini. Doncs aquí també l'estat espanyol és singular i original. Estarà basada en la pietat. Però què entenien ells per pietat? És el perdó de l'escarment. És el perdó de... I una altra molt més sòlida. Presentar-se, fos a l'Ajuntament, fos a la Guàrdia Civil d'aquest país, i és una persona dedicada de ple al món de la història, al món de la educació.